Hola a tothom, em dic Jaume Pont. Soc el conductor del videopodcast A Màxima Veu, de la companyia teatral La Màxima. En aquests videopodcasts plantegem temes que ens preocupen a persones relacionades amb el món de la cultura, de les arts i també com a persones amb discapacitat que som. Us convidem a que ens seguiu en les diferents plataformes que tenim a la companyia La Màxima, Instagram i després també al YouTube de Fundació Ilersis. I que allí plantegeu qualsevol suggeriment, canvis que faríeu, comentaris per a futures edicions que fem. Qualsevol comentari, suggeriment serà benvingut. Bé, dit això, parlarem en aquest segon bloc, parlarem sobre la Convenció dels Drets de les Persones amb Discapacitat. Aquesta convenció tracta de drets i llibertats fonamentals que tenen les persones amb discapacitat i l'objectiu de que es respectin. Igualment, hi ha una voluntat de no fer cap distinció basada en les capacitats a l'hora de parlar sobre drets de persones. Veurem i parlarem si tot això, bé, queda merament en formalismes o són realitats. Bé, per parlar de tot això ens acompanyen el Víctor Bayarri. Hola, bones. Molt bones. El Víctor és membre actiu que participa en la redacció de la Convenció de Drets amb Persones amb Discapacitat. I ens acompanya també la Sílvia Soler. Hola, bones, Sílvia. Hola, bones. La Sílvia Soler és artista plàstica que dissenya decorats i titelles a la companyia La Màxima i és actriu també i ràpsoda. Bé, dit això i presentats tothom, passem a desenvolupar el videopodcast. Víctor, quin vincle tens amb les persones amb discapacitat i amb el món de la cultura? Doncs amb la discapacitat des de criu. Jo vaig tenir un accident greu de ben petit i vaig tenir epilèpsia posttraumàtica durant bastants anys. Per tant, vaig tenir l'oportunitat de viure la discapacitat en primera persona. I després la família. Però això ens passa, a moltes altres persones ens passa, que el pare, la mare, un fill, i ho vius a casa. I amb el món de la cultura més reduït, O sigui, jo no sóc pas un artista, en tot cas procuro ser-ho de la vida, que ja Déu-n'hi-do. Molt bé. Sílvia, dintre de la companyia La Màxima, no? Doncs, quina relació tens tu amb la companyia La Màxima, tot i que a la introducció ho hem comentat una mica, però si pots desenvolupar el tema, com veus tot aquest tema del que abordarem avui? Doncs vaig molt bé el tema que abordarem avui, sí. O sigui, és molt interessant parlar dels drets de les persones amb discapacitat perquè és una molt important. Aleshores, quin millor tinc amb ells? Bé, perquè participo en un projecte d'arts escèniques, de teatre, que es diu la companyia de teatre La Màxima per la Fundació Privada Ilersis, i estic treballant des de 2021, que vaig començar, si no recordo malament, si no me falla la memòria, i aleshores vaig començar a descobrir que era una actriu sumament, totalment fora de sèrie, perquè no sabia que podia tenir ser actriu, o sigui, mai ho he intentat, mai ho he fet. I no solament això, també he anat potenciant també el que seria la part de plàstica, l'art de la plàstica, saps? Fent titelles, fent qualsevol cosa que me demanava el Jaume i la Mireia. Diríem que vas desenvolupar també la creació plàstica d'escenaris i de més dins del projecte La Màxima. Molt bé. Sí. Víctor, serveix d'alguna cosa aquesta convenció o no? Serveix i ha servit de coses molt importants, però cal aclarir que una convenció no deixa de ser una eina jurídica molt important, però que s'ha de treballar perquè es faci real. Un exemple, fins no fa gaires anys, les persones amb discapacitat intel·lectual no podien votar. Ara ja poden votar. I és gràcies a la Convenció que es va aconseguir aquest dret a vot que era una discriminació brutal, però res d'ara ja no es pot produir. Quan es va firmar aquesta convenció, qui la firma, aquesta convenció de les persones de drets amb persones amb discapacitat?
La Convenció s'aprova per part de l'Assemblea General de Nacions Unides el 2006. Però el fet d'aprovar-se no vol dir que sigui d'aplicació Immediata. immediata, perquè sigui d'aplicació en un estat, l'Estat ha de signar el protocol d'adhesió. I Espanya va ser de les primeres a signar-lo i ho va fer el 2008. O sigui que des del 2008... O sigui que va passar 2 anys per a que encara aquí a Espanya... Però hi ha països que no l'han signat. No l'han signat encara. De fet, això passa amb les convencions. Totes les convencions venen de la filosofia de la Declaració Universal de Drets Humans. La diferència és que la declaració és un desideratum, és una bona voluntat, i una convenció, si està signada, és d'obligat compliment. Vale. És com si fos, clar, està firmat i, per tant, lo firmat s'ha de complir, no? Té màxim rang jurídic. Sí. Molt bé. Quan i en quin context i quan es firma aquesta convenció? Quan, ja us he comentat, el 2006, sí, perdó. El context, i jo, de fet, no he estat redactor de la convenció, jo vaig col·laborar amb persones que han estat redactores, o sigui, més que res precisar aquest element. El context venia de tot un moviment potent, social, arreu del món, però amb molta força en alguns països, perquè es defensava des dels anys 70 que les persones amb discapacitat, sigui quina sigui, i el grau que sigui, poguessin fer una vida independent a la comunitat. També hi havia un altre context, un altre element de context, que era un canvi de mirada. Fa 60 anys, la persona amb discapacitat ho era perquè tenia un dèficit. I, en canvi, la mirada de la Convenció és la discapacitat la genera la societat. És la societat, quan no té la capacitat per poder facilitar la vida de les persones amb discapacitat amb igualtat de condicions, és la societat que està discriminant, que està generant la discapacitat. I això es nota en el model social de la discapacitat, es nota a la Convenció. Val. Realment hi ha hagut una evolució positiva o diríem que es podria fer molt més, no? Sempre es pot fer molt més. O sigui, sí que hi ha una evolució positiva, hi ha alguns drets que han permès una evolució important, però hi ha d'altres que encara estan poc desenvolupats. Aquí hi haurien 2 nivells. Un nivell seria la legislació d'aplicació de la Convenció, com ha evolucionat. Déu-n'hi-do. S'ha adaptat bastant a la legislació perquè es pugui gaudir del dret a la salut, del dret al treball, del dret a la vida independent a la comunitat. A nivell legislatiu s'ha avançat. A nivell pràctic, no tant. Vale. Hi ha alguns àmbits, per exemple, fins fa 2 anys, encara podia una persona amb discapacitat estar tutelada. Ara no. Ara té el dret a rebre una assistència personal per la presa de decisions, article 12 de la Convenció. Això ja està canviat. Però perquè un dret sigui efectiu, no n'hi ha prou amb el que faci un govern, un estat. Cal que la ciutadania es mogui. Sí, clar. Víctor, tu creus que es coneix aquesta convenció o es coneix a certs aspectes? No es coneix. Però en profunditat no. En general, la majoria de persones, fins i tot, que treballen en el sector de la discapacitat, les pròpies persones amb discapacitat, la majoria, no la coneixen. I llavors, com pots treballar quelcom que no coneixes? Un dret no camina sol. No. Tu has de treballar perquè camini, perquè sigui efectiu. Tu l'has de defensar, l'has de promoure, i això vol dir conèixer-lo. Jo crec que el problema que hi ha és que la Convenció té forces articles i que siguin un reconeixement de dret igual en són 25. I el problema és que tu no pots treballar alhora amb 25 drets. Llavors, aquí caldria que les persones es mobilitzin, s'ajuntin per treballar drets, però fer-ho de dir, mira, aquest any anem a treballar a fons aquest dret. Un altre any en treballem un altre. O sigui, però això caldria més mobilització. Sí. Sílvia, a partir del que diu el Víctor Bayarri, què en penses de tot el que ha dit el Víctor? També trasllado la pregunta que li he traslladat amb ell. Tu coneixes realment com a persona amb discapacitat tot el que diu la Convenció, realment fins a on tu tens dret com a persona amb discapacitat?
Perquè et reconec... veia, perdona, perquè et veia negant amb el cap. No estava negant amb el cap. No, de debò. Estava d'acord, perquè estava fent així, que sí, et veia amb així. el que estava dient el Víctor. Estic d'acord, sí. Reconec que els articles no me'ls he llegit, em sap greu. O sigui, tinc intenció de llegir els articles. No, no és tan llegir, és conèixer, no? És una mica... Sí, conèixer-los sí. Vale. Però, o sigui, a veure, llegir més films per renda estaria molt bé, per poder donar veu a això, no? Clar, perquè tu creus que, arran de lo que ha dit el Víctor, tu creus que es fa prou en el sentit de defensar els drets per avançar? És a dir... Sí. Com ho faig, això? A veure... Primer com a subjecte individual, però també subjecte individual que al costat té un entorn que l'acompanya. És a dir, no ets tu subjecte particular, que ahí te dejo i ja està. No. És a dir, tu veus que en aquest sentit doncs es podria fer molt més, no? Potser? S'ha fet, però es podria fer molt més, no? Sí, reconec que sí que s'ha fet, però s'ha de continuar treballant. No es queda amb un paper, això. S'ha de fer-ho amb accions, no solament amb unes paraules, amb un document o un paper, i aleshores dir, vale, doncs ja teniu els drets. No, la Convenció dels Drets estan per escrit, i que si està per escrit vol dir que s'ha de fer també a l'acció, s'ha de passar a l'acció. Per tant, els informes que han d'enviar a la ONU, o on sigui, on pertany a això, és imprescindible, és important. Per tant, s'ha de dir, si compleixen aquests articles, aquestes coses que se fan per les persones amb discapacitat, s'ha de fer. Clar, però clar, ja queda molt de camí per fer encara, sí, això sí és veritat. No, clar, aquí estem una mica amb el que, bueno, ja hem comentat amb altres videopodcasts, al primer també ho hem comentat, i tornem a incidir, no? Sí. Que, bueno, és que al final, doncs, hi ha el relat i la realitat, el que se'ns diu, i després la realitat que ens trobem, no? Que la realitat, potser, Sílvia, és el que dius, no? A vegades no s'adapta a el que ens diuen, no? I en aquest sentit es podria fer molt més. També nosaltres, en el sentit de, si tu veus com a persona amb discapacitat de que no certes coses doncs es podria fer molt més i a tu t'han dit que faran això i això i això i després tot queden paraules, doncs fer-te notar la teva queixa, no? I fer-te sentir una mica en el sentit de, bueno, s'ha de fer més perquè vostès em van dir això i el que no podem fer, que això és una altra cosa, que es fa molt, és les quotes. És a dir, s'actua en base a quotes. És a dir, a mi m'imposen una quota de que tinc que fer això i faig això. Però si és per dir algun 3%, doncs és un 3%, no faig més. No, Sílvia, és aquesta una mica la realitat que us trobeu? Sí, ens trobem aquesta realitat i pensant, bueno, pues, per què no continuar treballant amb això? No? Però en el fons és un problema cultural. Sí. O sigui, nosaltres vivim una cultura que pensem que un cop es reconeix un dret ja ens se'l donarà a algú. Clar. Això és el mateix que dir jo vull seure a taula i fer un bon tec, però no vaig acollir res. Clar. Ni vaig a llaurar. Clar, no per tant, és un canvi cultural imprescindible. Sí. En el sentit profund de la cultura, que és la necessitat de que la ciutadania no sigui només ciutadania passiva per rebre, sinó que sigui ciutadania activa, siguin activistes pels drets. Però això vol dir un canvi cultural. Sí, total. I no és d'un dia per l'altre. No. En aquest sentit, Víctor, tu creus que el que comentes de tot aquest canvi cultural que s'hauria de fer, clar, això implica molt temps, no? Perquè per certes praxis estan molt estigmatitzades, diríem, no hi ha la cultura de fer-ho perquè no estem acostumats, no? Sí, però tot comença un dia. O sigui, allò que no s'ha fet mai es pot fer. I, de fet, si tu tens un dret és com tenir un as a la mànega. O sigui, és com dir, jo estic jugant, però jo tinc un dret. Si tu no el tens reconegut, aquest dret, jugues més fluix. Però un cop el tens reconegut, es tracta d'activar-lo. Hi ha nivells que són més tècnics, perquè
De fet, tu llegeixes la convenció tal qual i a vegades no és fàcil de comprendre. La terminologia jurídica té la seva complexitat. Però avui en dia disposem de la convenció amb pictografia, de la convenció amb lectura comprensiva. Disposem d'aquesta eina de moltes maneres. I disposem a nivell tècnic del que se'n diuen les observacions del Comitè Internacional per la Defensa dels Drets de les Persones amb Discapacitat. I se n'han fet diverses observacions. És com un informe molt elaborat que ja diu com té que actuar l'Estat, l'administració pública, perquè es faci efectiu. I també dona moltes pistes per a la ciutadania. Però això és molt poc conegut i molt poc utilitzat. O sigui, jo crec que cal una pedagogia per canviar el sistema. Sí, cal pedagogia, cal insistir i perseverar, no? I després també el que dius, no? Clar, no serveix de res que a mi se'm creï el marc, el context, si després no tinc els mecanismes, no? I tenir els mecanismes implica que a vegades tu t'hauràs d'involucrar i hauràs de moure't i defensar el teu, no? Jo estic molt d'acord quan has dit lo de que és una cosa cultural i, clar, les coses, els estigmes culturals costen molt de canviar-los, no? Perquè estan molt arrelats, no? Per exemple, tens a la Convenció tens l'article 8. L'article 8 és la presa de consciència ciutadana. Dona un conjunt de pautes per poder fer treball de presa de consciència ciutadana. L'article 30 és el dret a la cultura, però abans ho veiem amb la Sílvia. El 32 és el dret a la creativitat cultural. Tu podries connectar aquests dos, que de fet a la màxima ja ho feu, O sigui, connectar el que és la creativitat cultural... Parlarem també de l'accessibilitat a la cultura que té les persones amb discapacitat, ho parlarem també. Però generar presa de consciència ciutadana. O sigui, amb un esquema molt senzill, diríem que no hi ha compromís si primer no hi ha presa de consciència. I si tu has pres consciència de la importància que té un dret determinat o uns drets i adquireixes un compromís, també has de poder-te ajuntar amb altres per passar a l'acció. Sí, clar. Perquè hi ha molta gent que es compromet i després no ho fa. Clar. Sí, clar, diríem, totes les manifestacions, la manera que tu t'hi puguis implicar, no? Si ho fas en conjunt, sempre tindrà molt més força que si ho fas tu com a subjecte individual, no? El que dèiem abans, no? Que li preguntava a la Sílvia i compartíem, no? Que clar, si nosaltres com a discapacitat ens trobem que nosaltres ens impliquem, nosaltres intentem donar a conèixer les nostres queixes, però tampoc ens acompanya ningú, no? Doncs és sempre més complicat i això és aplicable a qualsevol cosa, no? Clar, sí, és així. Molt bé. Llavors, quins mecanismes tenim, Víctor, per a, d'alguna manera, poder, com a subjecte individual, a partir del que hem dit, no? De juntar-nos tots per fer més força, quins mitjans tenim? On ho podem fer, això? Com ho podem fer? D'entrada, tens ja unes entitats que existeixen de fa molts anys que tu pots plantejar-los en aquestes associacions, aquestes fundacions, com és el cas d'Ilersis, millores amb la forma de fer el suport perquè la persona pugui exercir millor els drets. O sigui, això es pot fer. Això encara no té un gran desenvolupament, perquè si tu t'agafes la pròpia cartera de serveis socials de la Generalitat, és feble el que és el servei de suport per l'exercici dels drets. I és el que abans era el servei tutelar, que ara és el suport per la presa de decisions, però no és universal, només és per persones que tinguin grans dificultats per prendre decisions, amb la qual la part jurídica és una de les febleses del propi sistema. Però no és que les entitats no ho facin perquè no volen, és que no tenen suport per fer-ho. O sigui, podríem dir que el poder públic li és molt còmode que les entitats no el remedin. Clar. He de dir l'anècdota, perquè això va passar fa uns anys, de que fa uns 20 anys la Generalitat va posar un topall per crear més llocs de treball per a persones amb discapacitat. Va dir que ja n'hi havia prou, que es gastaven molts diners. Percentatges, no? I va haver-hi una entitat que va denunciar-los i va fer un pleit i va guanyar. Clar. I és una entitat que es diu Fundació Ilersis. O sigui,
hi ha antecedents. Hi ha No. antecedents, sí. No, hi ha antecedents, no vol dir... Jo no diré ni que Ilersis ni cap entitat No, ho faci tot. ja t'hem entès, No hi ha obra humana perfecta. Ja t'hem entès. Però que a vegades, compte que ho fes Ilersis vol dir que tampoc el moviment social de la discapacitat a Catalunya, en aquell moment, i jo crec que ara tampoc, no està prou ben organitzat. Perquè si ho va tenir que fer una entitat concreta i no es va atrevir a fer-ho al conjunt, llavors, moltes vegades què ens passa? Les entitats socials s'han dedicat molt a crear i a prestar serveis. I això està bé. Però, en certa manera, l'energia s'ha anat a la gestió de serveis. I, en canvi, la base, per dir-ho així, la força, la font de legitimitat, de raó de ser de les entitats, és defendre drets. I això ha provocat que una colla ens haguem ajuntat i hem creat, ara fa 4 dies, l'associació Drets per Viure. Això un altre dia en parlem. Molt bé, I llavors, l'estratègia que volem fer és convèncer les entitats que han de tornar en aquest origen, que és com van néixer. Van néixer defensant drets. Sí. I per això es van crear un conjunt de serveis. Però ara tenen que actualitzar de nou aquest discurs i aquesta capacitat de defensar drets. Per altra banda, les persones, hi ha un dret, que és el dret d'associació, es poden associar quan vulguin, i de fet nosaltres ho estem fent una colla ara, no gaire nombre, som 15 persones que ens hem ajuntat per tirar endavant aquesta idea i aquesta iniciativa, no? Sílvia. Sí, dis-me. Respecte a lo que ha dit el Víctor Bayarri, tu com ho veus? Vosaltres quan intenteu mobilitzar-vos doncs d'alguna manera per a manifestar la vostra disconformitat amb moltes coses que a la realitat no s'apliquen, i ho voleu fer, doncs, com ha dit el Víctor Bayarri, no? Us trobeu recolzats o us trobeu que us acompanyen o, bueno, el que dèiem, subjecte particular, sí, bueno, tal, però després, a l'hora de la realitat, hem d'impiar una mica les mans i, bueno. Jo crec que sí, que estic d'acord amb el que diu el Víctor, sí, a veure, què puc fer quan hi ha una cosa que no encaixa, no això? Pues manifestar-ho, donar veu, donar suport. Clar, a veure, jo me sento molt recolzada quan me donen suport els de la Fundació Privada Ilersis, també els de la companyia de teatre La Màxima. Sí. Però tu creus, respecte a lo que ha dit el Víctor Bayarri, que a mi em sembla molt interessant i a la vegada terrible, no? Quan ha dit que la Fundació Ilersis va donar un primer pas i que aquí ningú més s'hi va afegir, perquè jo crec que és una cosa, el tipus de coses ens implica a tots i llavors si no ens impliquem tots doncs qui ens defensarà? Perquè si ens unim tots fem més força, no? No creus que potser a vegades cadascú fa la guerra pel seu costat? Jo crec que sí, que tota la gent pues, bueno, se pot equivocar, a veure. Si els han denunciat i han guanyat, pues, bueno, no passa res, a veure. Tothom s'equivoca alguna vegada, ningú és perfecte per això. I també hi ha temps d'equivocar-se, però també hi ha temps de rectificar i corregir alguna cosa que potser hem dit, ostres, això que m'ho hem jutjat no és així. I llavors surt el perdó i de rectificar i de corregir i dir, ostres, sí, tenen raó. Sí, però és el... Clar, segurament, si al seu moment, quan va fer Fundació Ilersis, no? I va fer això, i va guanyar, doncs, ostres, potser si darrere haguessin hagut més que s'haguessin anat agafats de la mà en Fundació Ilersis, doncs igual ara estaríem parlant d'una cosa completament diferent, que potser s'hagués aconseguit més, no?, en aquest sentit. Sí, és possible. Però ja tenim estructures que tindrien que estar dedicant-se plenament a la defensa de drets. Tenim DINCAT, per exemple, que és la Federativa de Discapacitat Intel·lectual, tenim el COCARMI, que és la plataforma que la presideix una bona amiga, la Mercè, d'aquí de Lleida, Mercè Batlle. Tenim eines que ja fan feina, però no tenen la independència suficient per poder pleitejar quan calgui amb el propi govern. Per què no tenen la independència suficient? La por, potser? No, és una mica més complexa. O sigui, tot... Realment, a la vida les coses no són tan senzilles. O sigui,
És com et diria, com allò de la granota que vas pujant la temperatura de l'aigua i arriba un moment que està bullida perquè no s'han enterat que pujava. Bueno, amb els cargols passa el mateix. Sí. Pues, en certa manera, a aquest sector li passa això. És com la granota, que està bastant bullideta, encara no del tot, i no se n'està enterant. I jo crec que el problema que hi ha és que entitats com pugui ser Dincat o Cocarmi no tant, però les federatives han crescut massa. O sigui, tindrien que tenir un finançament garantit, com tenen altres països. Hi ha països que les entitats representatives de la discapacitat tenen un finançament garantit. Aquí depèn de subvencions. Vet aquí. Vet aquí, Llavors, subvencions. Ja hi som. Ja, si et toca mossegar la mà que et dona de menjar, això és més aviat complicat, no? Però, en part, per això deia allò de la granota, clar, si tu, a la pròpia federativa, que s'ha de dedicar bàsicament a fer defensa de drets, tens serveis, i aquests serveis necessiten aquestes subvencions, t'enganyes. O sigui, els serveis els han de fer les entitats de primer nivell. I les federatives han d'estar totalment centrades, i la taula del tercer sector li passa 3/4 del mateix. O sigui, han d'estar centrades en el contínuum de defensa dels drets de les persones, amb discapacitat o altres persones. Han de ser un agent social de defensa de drets. I això encara no ho han pogut construir i crec que s'ha fet feina. O sigui, no estic dient que no s'hagi avançat. Però ara seria un bon moment per actualitzar el paper que han de fer. Clar, perquè potser a vegades les coses, doncs, en el seu moment, quan has dit que es va fer el 2006, es va fer com es va fer, però ara, clar, potser és el que dius tu, s'hauria d'actualitzar també molt tot i tema de potser s'hauria d'incloure alguna cosa més a nivell de redactar, d'aplicació i després també de lo que dius tu, de les institucions, una mica de... Sí, però el 2006, si recordem una mica els que ja tenim manyets, això es va signar el 2008. Què va passar el 2008 a part de signar una convenció? Va entrar una crisi tremenda per especulació, evidentment, financera, que va durar anys, i llavors propis representants de les persones amb discapacitat, que jo els deia, ostres, hem d'apretar per aplicar la convenció, et deien, ara no és un bon moment que estem en crisi. Llavors, això és un error de concepte. O sigui, defensar i promoure un dret sempre serà rentable social i econòmicament. Sempre. Clar, sempre. O sigui, sempre. No, és que a més hem fet estudis econòmics amb una fundació de Saragossa, Ecodés, i hem demostrat que la defensa de drets és una excel·lent inversió econòmica per la societat, no potser per l'especulador, però pel conjunt de la societat, que la persona amb discapacitat pugui treballar, pugui participar a la cultura, pugui fer vida independent. Tot això és una inversió magnífica. O sigui, és imprescindible per ella, com a persona, és un tema de dignitat, però és que a més és rentable. O sigui, aquesta persona no entrarà en un bucle al final de dir, ostres, no serveixo per res, estic a casa, ningú em reconeix. O sigui, si tu estàs fent bé la feina, és bo per la persona i és bo per la societat. Clar. Això... Sí, bueno, que potser a vegades també la gent el que pretén és allò, la famosa expressió aquesta, que s'utilitza per altres, l'argot aquest que s'utilitza en altres, el concepte aquest, rendiment immediat, no? Jo fer una cosa, vull la cosa, el rendiment ja és més immediat. No, això és com una novel·la negra, és com una novel·la d'intriga. Les coses porten el seu temps. Si una cosa que tots podríem guanyar no es fa, qui guanya? Perquè sempre hi ha algú que guanya. Llavors, normalment, qui guanya no és la majoria. O sigui, en aquests casos, hi ha algú que està guanyant. Per exemple, en tema de gent gran. En tema de gent gran va haver-hi el Covid. Alguns van muntar una plataforma ciutadana, jo vaig fer de portaveu, per defensar que les persones que estaven en residència tenien que poder estar a casa seva o amb espais de suport per viure una vida independent, una vida autònoma a la comunitat. S'han fet canvis? No. Què diu la Convenció a l'article 19? Diu que tens el dret a viure a on i amb qui vulguis i a on vulguis. I això no s'està complint. Per què no es compleix? Perquè hi ha interessos. Perquè hi ha uns interessos, evidentment, també amb el negoci de les residències, però la Generalitat no està fent la feina que hauria de fer. Però és que no l'ha fet al llarg d'aquests 20 anys. O sigui, no és que un color polític determinat no estigui fent la feina,
és que no l'han fet. No, és cosa una mica ja... No és el que dius, no? No és ara un moment concret aquest color, no? Ja és una cosa que no s'ha fet al llarg del temps, no? I que aquí no entrem ja a dir aquest o l'altre, sinó que portem ja una evolució al llarg del temps que no s'ha fet tot el que s'havia de fer. I en el cas d'Ilersis hi ha el programa Mi Casa, hi ha el programa d'assistència personal, hi ha diferents programes, això ja pot donar per altres històries. O sigui, tornaria a ser una de les entitats, jo diria que és l'entitat que ha fet més aposta en el tema d'assistència personal de tot Catalunya en aquest moment. Però hi ha entitats que no ho han volgut. Ja. I per què no ho volen? Perquè els hi va molt bé tenir les residències. Llavors, això s'ha de canviar. O sigui, i clar, això són canvis concrets i reals. Sí. Però en un moment determinat, qui empara això és el corresponent govern, o sigui, de la Generalitat. O sigui, la Generalitat tindria que fer passos per fer el que se'n diu una desinstitucionalització. Això, traduït, vol dir, poden haver residències? Sí, sempre i quan tu tinguis el teu apartament, tu tinguis l'entrada i la sortida quan vulguis, tu puguis fer la vida que vulguis en allà. O sigui, llavors, potser serà vàlid. Sí. Però... Sílvia, Què et sembla de tot plegat? Trobo que té molta lògica el que diu el Víctor. Sí. Sobretot el tema de les residències, també. Sí. Perquè, a veure, una persona amb discapacitat també té dret a una residència o a un altre lloc on vulgui estar i també, clar, a veure. Ho trobo molt humà, molt lògic, amb molta dignitat també igual, o sigui que... Clar, tu, és el que dius, no? Això, el que estàs dient és que, clar, tu trobes que a vegades com a subjecte que ets tu, individual, o que pugui ser jo, doncs el que dius, potser aquest dret que tu tens no s'acaba de respectar com s'hauria de respectar, o potser es podia fer més, no? Perquè, clar... Clar, a veure, sí, crec que es podia fer més, i més per el tema de les residències, perquè si l'ELSIS ho aposta per les residències, però les altres entitats no ho fan, a veure, aquí hi ha un problema. És que aquí estem sempre en el mateix. I la solució seria posar-hi solució, o sigui, saps? És que aquí estem sempre en el mateix, no? Clar, el que ha dit el Víctor Bayarri me sembla terrible, o sigui, tens la possibilitat de fer-ho i el que ha dit, no? I no ho fas, no? I hi ha institucions que no ho fan, no? Doncs fem-ho tots, potser, no? I així... I no té lògica econòmica, perquè, per exemple, la meva mare, la Susi, la mare va viure els darrers anys amb una dependència absoluta a casa, perquè ella volia viure a casa i tots plegats ens vam ajuntar per ajudar que visqués a casa. Quants diners pagava la Generalitat perquè la mare es pogués quedar a casa? La mare tenia una pensió de 800 euros. 570 euros. La mare, els darrers anys, li anaven recordant, la treballadora social li recordava que tenia dret a una residència, que no volia. Què s'hagués gastat la Generalitat amb la meva mare en una residència? 2.500 o 3.000 euros. Sí. O sigui, està muntat perquè te'n vagis a la residència. Vale. Sí. Amb gent gran especialment, O sigui, gent gran encara és més greu. Sí. Està molt clar tot i, bueno, això ja l'últim que has dit, doncs, bueno, està claríssim que el sistema, doncs, d'alguna manera està muntat per a que acabis el que dius tu, pagant el que tens que pagar en una residència i de més, no? Havent pogut fer abans molt més, però bueno. Doncs moltes gràcies per tot, Víctor i Sílvia, per la vostra presència, i esperem que el que ens heu explicat serveixi perquè vosaltres, la gent que ens escolteu, i nosaltres també, doncs prenguem més consciència del tema i de quina és la realitat del món on vivim, i si realment aquest és el món que volem, on moltes vegades ens intenten vendre un relat que res té a veure amb la realitat, no? I després ens trobem la realitat, que és diferent, i bé, fins a quin punt podem fer tots més. Jo crec que podem fer tots molt més, s'ha fet, però podem fer molt més. Moltes gràcies per tot i ha estat un plaer. Moltes gràcies a la Màxima per la gran feina que feu. Gràcies. Moltes gràcies.